Hola, benvingudes, benvinguts a una nova edició del noticier d'Espanyoleto TV. En aquesta ocasió us posarem al dia de les últimes novetats que presenta la nostra comissió. La primera novetat d'enguany ha estat la festa mexicana. Va tenir lloc en maig i va estar molt concurrida de gent. Per al proper diumenge, dia 10 de juny, farem una excursió per la costa, Sant Feliu, la Nevera i el Castell. Eixirem a les 10:30, des del casal, i només teniu que portar l'esmorzar. Tan sols pagarem l'entrada al castell. Animeu-se. Però encara hi ha més. Per al proper dia 16 de juny hem muntat la festa La nit del Ras. Començarem a les 18 hores, amb jocs per als xiquets. A la mateixa hora, els majors podran gaudir de tapes d'elaboració pròpia i de cervesa. A partir de les 21 hores soparem de torrà i amb coca de pimentó i tomato. I després ballarem amb l'orquestra Radio Cover. Podeu comprar el vostre tiquet al bar Espanyoleto, a l'estand de la Mercè o al casal qualsevol divendres. Per acabar aquest noticier, us oferim una entrevista amb el nostre president, Albert Ordiñana, en el seu segon any de presidència. Benvingut, Albert. Moltes gràcies. Benvingut a aquest plató que, com saps, es costa tant de llogar últimament. És cert. Des que està l'ODA a punt i hem de compartir lloguer, Ho tenim mal, de veres, és complicat. En primer lloc, Albert, has canviat molt la teua junta? Bé, la Junta, la veritat és que, al ser el segon any, han volgut dur una continuïtat de lo que ja venien fent durant aquest any passat, i la Junta, el 90% és la mateixa Junta. Hi ha incorporacions, perquè sempre té que entrar gent nova, Molt bé. però podríem dir que el 90% és la mateixa gent. Hem sentit rumors, Albert, respecte de la renovació dels artistes fallers. En quin estat es troba aquesta qüestió? Doncs la qüestió ha estat tancada. Vull dir, Ja? Ja està. Tots els rumors són certs. Exactament. No, bé, la renovació dels artistes s'ha dut a terme. Continuem enguany amb Pere Baenas a la Falla Gran i amb Ramon Olivares amb la infantil, a més dos en categoria d'especial i un any més a participar en aquesta categoria i intentar obtindre els màxims premis possibles. Molt bé, molt bé. Continua la tendència a l'alça en quant al número de fallers en la comissió? La veritat és que sí, que duguem una temporada, uns mesos, que anem creixent, la família va creixent, i sí, i és bona, la veritat que és molt bona notícia i ja hi estem. Molt bé, molt bé. Albert, se n'anem a les fogueres? Doncs sí, també. Molt bé. Enguany, com a novetat, ja van comentar un noticier fa uns mesos que ens vam agermanar en la foguera escriptor Damaso Alonso, d'Alacant. Ells van vindre tant a la presentació com a l'ofrena, on van participar junt a la comissió, i ara som nosaltres els que anem a fer la visita en l'ofrena d'allí, de les fogueres. Entonces, el dia 22, que és quan es toca a ells, perquè allí són 2 dies els que tenen les fogueres, estarem en ells i compartirem aquest acte i ens explicaran com funciona allí i passarem un dia amb ells.
sencer. A més, em pareix que la foguerera major, com es diu allí? La vellea major de la foguera és dama de... Sí, correcte. Bueno, la que va ser l'any passat vellea de la foguera ha sigut elegida cor d'honor de la vellea del foc d'Alacant d'aquest any, amb la qual estan molt contents i tenen, bueno, això. Molt bé. I Albert, què podem esperar del present exercici? Què podem esperar? Podem esperar de tot. Oi! No, bueno, aquest exercici, la idea és continuar en el treball que s'està fet durant aquest any passat també, continuar en la mateixa dinàmica, sobretot disfrutar de les falles, disfrutar d'estar junts, intentar tindre el millor resultat possible dins de les possibilitats de la comissió i ja està, i simplement passar-ho bé, que és el que es tracta també, no? Les falles. Sí, molt bé. Moltes gràcies, Albert, per acompanyar-nos. A vosaltres. Esta vesprada, saps que cada vegada és més difícil estar així, però intentem fer el que podem. Acabarem aquesta emissió d'Espanyolito TV dient-los... No, avui no. Els tenim en vaga. Dient-los que tots els rumors que han sentit, efectivament, com ha dit el nostre president, són certs. Moltes gràcies. Bueno, què t'ha paregut? Bé, no? No, ha estat bé. Està bé? Jo crec que sí. Per ser becaris no està mal. Les fogueres no està... Bueno, ahir l'has clavat, la veritat que... Ahir que no està bé, però... La veritat és que teníem parlat en Màxim Huerta, però al final he llegit una història no sé quin rotllo a última hora, que al final t'hemos dit que no podia ser. No estava. Sí, crec que ha anat a veure la selecció. Sí, a la selecció. creo que le agrada mucho el fútbol y tal, sí. Bueno, pues res. Hasta la próxima. Vale. Ara, pues. Dale.